general al sector educativo. És una vaga que té tot el sentit. Els governs estan reduint la despesa en educació. Reduir la despesa en educació en un país és condenar el país a la misèria. Aquestes polítiques són una ruïna. No ens ajudaran a sortir d'aquesta situació de crisi en la que estem. Al contrari, ens enfonsaran, perquè en el futur no tindrem persones, treballadors, treballadors, homes i dones que puguin sortir de les universitats, dels centres de formació professional, amb capacitat de redreçar la situació del país. És un país que impedirà que persones puguin accedir al sistema públic educatiu, tant universitari com de formació professional. Aquest any és una realitat que fills de treballadors i de treballadores no podran accedir a la universitat perquè no es podran pagar les tasses. Quan es redueixen les tasses i quan es creixen les tasses i es redueixen les beques, vol dir que hi ha gent que no podrà accedir. El seguiment jo crec que serà massiu, perquè a tots els centres que estan afectats per la vaga, tots els centres públics, com que no s'han decretat serveis mínims en aquest àmbit, jo crec que el seguiment serà molt important en el sector del lleure, sobretot el que té que actua en el que són els centres educatius. El sector del lleure, com a molts altres sectors que treballaven amb subvenció pública, en aquest moment, al veure-se que les subvencions, és a dir, tot el que són beques i tot el que és la subvenció a les activitats extraescolars, això afectarà greument el col·lectiu de monitoratge i gent que treballa en el lleure. També és important que sapiguem que és un col·lectiu petit, però que avui també està convocat a la vaga. Que les retallades que està donant a terme tant el govern de la Generalitat com del govern central, a qui més afecten principalment són els estudiants, perquè estan disminuint la qualitat de la docència, estan fent classes, estan convertint les aules en aules massificades, han pujat les taxes universitàries brutalment. D'aquesta manera, molts estudiants no podran seguir estudiant, es quedaran fora de la universitat, i amb un 50%, amb més d'un 50% de l'atur juvenil, això és molt preocupant. I a més, estan tocant els sous dels funcionaris, faran fora a molts professors, i també estan tocant el que és les escoles bressol, amb la qual cosa la dona tindrà més difícil conciliar la vida laboral i familiar, perquè hi haurà moltes famílies que no es podran permetre pagar una escola bressol pel seu fill. I la dona tradicionalment s'haurà de quedar a casa a cuidar dels nens. Per tant, ens toca a tots, a pares, a professors i alumnes. Per tant, per això estem aquí, per mostrar el nostre rebuig de totes aquestes mesures. Aquesta és una vaga històrica, perquè és una vaga de professionals de l'educació, d'estudiants i de pares i mares, perquè jo crec que la comunitat educativa se n'ha adonat que l'escola pública, l'educació pública, és la cosa de tots. Aquesta vaga és una vaga també per defensar l'ocupació. S'estan destruint milers de llocs de treball a Catalunya, desenes de milers de llocs de treball a tot l'Estat, perquè s'augmenten els ratis, per tant l'educació tindrà una qualitat més baixa i no substituiran professors. I en el cas de l'educació privada, fins i tot, pot ser que hi hagi reduccions de plantilles. És en aquest sentit que aquesta vaga té tot el sentit i que no només és de la comunitat educativa, sinó que és una vaga que està recolzada per la immensa majoria dels ciutadans i les ciutadanes que no volen que ens arruïnin el país.